I així, tu ets d'aquí. Sí, bueno, jo sóc ciutadana de món, saps? M'encantes, m'encantes. Quina nit més maca, no? Eres la casualidad que estaba esperando. Així que us heu conegut al Tinder. Sí. Que bé, no? Guai. Ai, tens un cabell tan maco. M'encanta, Sí. I així, ets noia, eh? Sí. Però no tinc putorret. Bueno, vaig al lavabo, d'acord? M'encanta. Joana, no, avui no, joder, avui no és el moment. Però deixa vist com menja, Joana. Puta. Que té la boca tan oberta que li veig els intestins, tia, quin fàstic. No sé, una mica d'intimitat, jo què sé, algú... És que... Bé, però per mi no us talleu, Som almes llibres, deixeu-vos anar, fluïu, vull dir... Segur? Home, tia, somos amigues. És que no som amigues, és que no et conec de res i menges com un animal. És que som animals. I tu, Joana, calla allà perquè m'estàs posant dels nervis amb tant de plor. Es diu ciutadana. Ciutadana. Vols que anem a follar? Ah, guai. Tàntric, així... Sí, el que tu vulguis. Com ve aquesta noia? Fan molt bona parella.